Moltes gràcies, Jesús, i tota la gent de Prova per la invitació i felicitats. Penso que ens hem de felicitar tots per aquests 10 anys, els que estem aquí i tots els que hem vist abans. La veritat és que l'encàrrec és difícil i ho és, en el meu cas, per una qüestió purament de pudor. Vull dir, quan et planteges participar en aquesta taula i et planteges els criteris de selecció, realment costa, o com a mínim a mi em costa presentar-me i intentar articular el que vull dir. Si heu vist el programa, veureu que probablement jo representi en aquesta taula el sector dels artesans, perquè no tinc blog, no hi ha cap referència on em pugueu buscar i el meu coneixement digital és molt, molt limitat. De fet, encara ara, quan després d'un sopar de feina, l'endemà al dematí, rebo invitacions de LinkedIn amb gent amb la que he estat sopant, em sorprèn que les coses funcionin d'aquesta manera, però reconec el valor que té i en absolut vinc aquí a no parlar-ne molt positivament. Senzillament confesso la meva rudimentària, el meu rudimentari ús de totes aquestes eines. En la presentació de Jesús s'ha vist, per tots aquells que no em conegueu, doncs que potser una de les característiques, no ho sé, diferencial respecte a la gent que està a la taula, és que la meva feina consisteix més en fer, en fer que equips facin coses, no tant en fer jo individualment. Sí, fer jo individualment, però a través o la mesura de que realment les coses estan més o menys funcionant és per allò que passa a través del que els equips fan. Amb la qual cosa, potser la meva situació és també diferent en relació a aquest aspecte. I en aquest sentit, un a priori és que vull reivindicar des del primer moment que un dels elements que podria destacar de la meva forma d'haver après aquest fer, que és l'autoaprenentatge, té elements positius, però no és la manera òptima des del meu punt de vista de fer les coses. Abans s'ha parlat dels cacauets i del talent i de fer sortir el talent. Penso que és un dèficit personal i que és un dèficit de la institució, doncs que aquest pas del que és tècnic o del que és una ocupació no de direcció a una ocupació de direcció es faci sense un acompanyament de coneixements teòrics i de plantejaments formatius. Penso que personalment és un dèficit que tinc, perquè entre altres coses et fa tenir errades de fonament, et fa tenir excés de valor de la pròpia experiència és positiva però no ho és tot, i com a institució penso que és bo que hi hagi una major inversió en polítiques de talent per generar creixement en les organitzacions, perquè si no, un dels riscos és que hi hagi poc salts d'aquestes característiques o que els salts, quan es produeixin amb massa dèficit i hi hagi massa cost personal i massa cost per l'organització. Per tant, reivindico des d'aquí que es valori aquesta experiència personal, però no que vagi sola. De fet, quan em va arribar una propaganda d'un màster en direcció pública, a part d'espantar-me pels gairebé 15.000 euros que valia, i vaig estar llegint tots els continguts que s'explicaven aquí, vaig dir, això és el que realment, segurament, a mi i a molts altres ens podia interessar. Dit això, què us he preparat? El que vaig dir és, davant d'aquest pudor, davant de l'encàrrec i davant d'aquesta circumstància, vaig a destacar 10-11, i em va agradar més que me'n sortissin 11, perquè si no et quedes amb el 10, el 10 ha d'anar acompanyat d'11, 12 i 13, idees força que a mi m'han ajudat o que m'ajuden o que penso que tenen un sentit amb allò que faig. La primera s'ha dit, que és, malgrat poder tenir diferents responsabilitats, pensar que estàs fent només una sola activitat. La importància, segurament des del món de la consultoria es deu dir d'una altra manera, però jo soc psicòleg i li poso nom psicòleg, la importància de no dissociar-se, la importància de no pensar que quan estàs fent una cosa hauries d'estar fent l'altra, sinó que quan estàs fent una cosa és la que has d'estar fent. La segona és que, i potser veient ara l'esquema de la pluja fina, doncs m'ho hauré de replantejar, però el convenciment de que totes les situacions, totes les persones són oportunitats per aprendre. Aquells amb qui treballes, aquells a qui coneixes,
situacions quotidianes, situacions purament laborals, totes són situacions d'aprenentatge. La tercera idea que penso que, com a mínim a mi em serveix, és tenir clar que la visió estratègica és compatible amb el gust pels detalls. Es deia abans amb el Jordi i la perfecció en les presentacions. És important contestar aquell estudiant que s'ha adreçat i que vol una resposta, encara que la resposta sigui adrecis a la pàgina web, com atendre el ministre, si és el cas, o qui toqui. Els detalls són tan importants com la visió estratègica i ajuden. Per descomptat, la direcció d'equips passa des de la integritat moral a l'autoritat moral. Les capacitats i els coneixements són necessaris, però no són tots els requeriments, no són imprescindibles. Està, o em sembla bastant evident, que les persones que treballen en un equip necessiten tenir consciència de que aquelles persones que els estan dirigint tenen les capacitats, tenen els coneixements, tenen les habilitats, però treballen a partir d'ètica i valors. I que tot allò que fa trasllada aquella ètica i aquells valors d'aquella institució a la qual estan representant. El lideratge entenc que s'ha d'entendre en tot moment com un concepte de catalització de canvis. Entenc que s'ha de poder veure la persona que està liderant com un enzim dintre el cos. La seva funció és produir que les coses, és facilitar que les coses passin, però al mateix temps deixant que la gent prengui les seves pròpies responsabilitats amb les seves àrees de competència. Per tant, defenso la idea del enzim que dintre del cos fa que les coses passin, però pròpiament no té una funció pròpia. La importància de tenir sempre, perdoneu la paraula pedantorra, però no me'n surt una altra, o no me'n sortia una altra i li donava voltes, un heurístic. Un heurístic és un sistema per analitzar i resoldre problemes. És molt important tenir no la solució a tot, no el coneixement de tot, però sí una eina per apropar-se a qualsevol realitat. I de tots els elements que poden formar un heurístic, per mi, en la meva experiència, els que més m'han servit és contrastar al màxim la informació i definir bé els problemes. Són dos elements que em semblen bàsics per poder avançar en una tasca d'equip. El següent element o la següent reflexió, solucions fàcils, parsimonioses. Jo quan vaig amb un professional o compro un professional, un arquitecte, un enginyer, un metge, un mecànic, que és un autèntic professional, sóc capaç d'entendre perfectament què li passa al meu cos, quina solució necessita la meva casa, què li passa al meu cotxe i què és el que farem perquè les coses s'arreglin. Quan vaig a una persona que no és un bon professional, escoltaré una manida de tecnicismes, no m'aclararé de què és el que em passa, la solució que em donarà no em servirà. Per tant, les solucions s'han d'entendre, han de convèncer, han de generar consens i han de permetre avançar. És a dir, han de ser fàcils. El millor feedback que he pogut tenir de persones del meu equip és quan m'han dit que bé que ho fem fàcil. Quan és que bé que ho fem fàcil, vol dir que ho estem fent bé. Reivindico, i no enteneu-me bé, perquè parlaré també d'innovació, parlaré de nous reptes, però reivindico la importància del motor dièsel. Els projectes i els equips creixen a partir de processos a mig i llarg termini. Si els objectius són autènticament transformadors, no es poden assolir d'un dia per un altre. S'ha de planificar, sí, s'ha d'avaluar també, però s'ha de rectificar. I cal temps per aconseguir canvis. La innovació permanent és necessària, les noves idees són necessàries, però les coses no es aconsegueixen d'un dia per un altre. Les coses necessiten aposentar-se i fa falta que hi hagi gent al capdamunt que treballi amb aquesta idea del dièsel. És important en aquest sentit, i és una següent reflexió, la combinació de la història de l'organització, la tradició, amb la necessitat permanent d'innovació. Les dues coses
no es poden no poden anar per separat. Abans s'ha parlat de persones que són memòries vives de programes. És molt, molt, molt important que aquesta tradició es conservi. Una anècdota que em sembla que queden un o dos minuts, dos. Aquells que els agrada el futbol, en aquest món, tan tecnificat, el Manchester United té un llibre en el que des del primer dia que el van fundar i tots els altres dies de la vida d'aquell club, s'apunten amb quatre línies què és el que ha passat aquell dia, quins problemes hi ha hagut, com s'han resolt i exactament es fa un diari. Què diu el llibre d'estil del Manchester United? Davant de qualsevol situació nova, anem a mirar el llibre i anem a buscar en el llibre qualsevol situació similar, no per copiar el que vam fer, sinó per saber les persones que estaven en aquell moment com ho van afrontar, com ho van avaluar, per què van decidir una cosa, van decidir una altra. Després ho podem fer completament diferent. Després ho podem canviar tot, però és necessari que això quedi dipòsit, perquè a més això ens descarregarà de la responsabilitat de pensar que les organitzacions som nosaltres i no veure-les com elements sòlids que van evolucionant i traspensant-se en el temps. Les dues últimes coses. Rendir comptes i ser transparent, bàsic. És bàsic donar explicacions, és bàsic donar feedback i ser transparent en aquest feedback. I l'última qüestió, que a mi també em sembla bàsica i que tots penso que l'hauríem de portar molt impresa, des del minut 1 hem de pensar i saber preparar el relleu. Des del minut 1 hem de mirar els cacauets que tenim, hem d'ajudar-los a créixer, hem d'ajudar-los a sortir, perquè és molt, molt, molt important que siguem capaços de donar-nos compte de quan realment aquest cacauet està preparat per suplir-nos i per fer-ho millor que nosaltres. Gràcies.